Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. La Marató de TV3 se celebrarà el 15 de desembre sota el lema La solidaritat no degenera. Enguany es dedicarà a les malalties neurodegeneratives i ja té data. Serà el 15 de desembre i durà per lema La solidaritat no degenera. El programa explicarà què són i què impliquen malalties com l'Alzheimer, el Parkinson, l'ELA, l'esclerosi múltiple, entre d'altres. Aquestes malalties afecten gent de totes les edats, condicionen totalment la vida del malalt i del seu entorn i no tenen cura, tot i que existeixen tractaments pal·liatius. És per això que la investigació és fonamental, perquè encara no se sap per què les neurones es moren o deixen de fer la seva funció. Amb el progressiu envelliment de la població, es calcula que la meitat d'aquesta, quan superi els 80 anys, tindrà una malaltia neurodegenerativa. N'hi ha, però, moltes que també afecten nens i joves. Ara per ara no tenen cura, però sí que s'ha avançat molt en una medicació que fa possible no només allargar la vida dels malalts, sinó millorar la seva qualitat de vida i també, per tant, la dels seus familiars. Per això, durant la presentació de la Marató, s'ha insistit que la recerca no és només important, sinó una prioritat. Sensibilitzar sobre aquestes malalties i alhora recaptar el màxim de donatius seran, un cop més, els objectius d'una marató que comptarà amb milers de voluntaris i amb l'implicació d'una societat que portarà la Marató als carrers de tot Catalunya. Amb 22 anys d'història, la Marató ja s'ha convertit en la primera font de finançament privada en recerca biomèdica.